Petites estones blancs és blanc amb totes les característiques típiques de la zona, cep sobre terra de penal, amb molt bona acidesa, un blanc amb un perfil de fruita cítrica i fonolls molt ben marcats que representen molt bé una zona. Els blancs de la Terra Alta en general expressen molt bé bons nivells d'acidesa i bons nivells d'alcohol, per tant són vins que estan en equilibri. Les garnatxes blanques en concret tenen aquest punt més sec, lleugerament afruitat, que mariden molt bé amb qualsevol producte que tingui salinitat. I això quan estem parlant d'arrossos, de mariscos, de peixos, és un potenciador. Un maridatge, la seva gràcia és que ni el vi destaqui ni el menjar estigui per sobre. Al treballar amb el grup Pòsit, amb els restaurants del Pòsit, no només és un tema de filosofia i de producte, sinó que és un tema purament d'afinitats, no? És a dir, gent que comparteixi la teva manera de veure el món del vi, tu comparteixes la seva manera de veure el món de la restauració, per tant, al final és un plaer. El fet de poder créixer junts a nosaltres ens omple.